Fills i filles de traiguera, benvinguts germans, bona gent, escolteu esta paraula, perquè és paraula de Déu. Ella em fa depositària per a reflexar la llum, per a desvelar les ombres, per calmar tota inquietud. Pues per voluntat divina és ma veu qui du el consol, més també és la que desperta ensenyances dins la col. Ensenyances que són forces per defendre vostra fe. Ensenyances que són aigua per a pal·liar runa i set, per a viure en l'esperança d'un futur avinidor, on s'hi estimen el turisme, l'humanitat i l'amor. I cap prou, així que budeu la plaça i no doneu més la plaça. Vinga, va, arrissi el que plou. Jo volia preguntar... Preguntar, menuda gaita, que no t'ha quedat ben clar que us tirar a volar si és que la malata guaita. Sí, si això ho entens de sobre. Ho ha dit en la veu clareta. Uixet, en llengua de cobra, i fa una maniobra i la clava per la breta. Culosa en una velleta lletja. I esta dona és de les velles. Pot ser que no siga tant, clar que tampoc, a quin sant. Tan pilla perquè els té a tots alertats. Però com a viva i mala, no tinc qui se me compare. Me disfrazaré de flare, llavors si enganya algú. O millor, faré com l'aire i ràpida com centella. El mal bufaré en l'orella, tornant a tots tururú. És única, la més gran i extraordinària, i valenta i temerària, i gosada i entrellat. L'elegida d'entre totes per fer front a qui és maligna, una defensora digna de Déu i del seu lletjat. Bon dia tingues, xiqueta. Podries ser tan amable i a esta vella miserable indicar-li el seu camí? És que dec anar al poble a deixar la roba neta i no he degut anar dreta, pues m'he desviat ací. Al poble diu? A quin poble? Pues clar està que a Traiguera, o a casa confusa serà l'orientació del meu pas. És que els anys ja no perdonen i jo no tinc per avorrir-ne, que en donar-ne i repartir-ne me'n quedaria un cabàs. Llavors se troba confosa. És un fet. Un fet magnífic que va ser terrorífic en quan li està que la dent. És un trànsit en què em trobe totalment desorientada, però sóc afortunada trobant... Ai, com preguen per trobar no aguantar! Dóna-li més fort, xicona! O pega-hi sa malaida! Mata l'ànima podrida que si l'ha clavat a dir! Per favor! Ai, detinte! Que només sóc una anciana! Una velleta cristiana que s'ha perdut pels camins! Pega-li més fort! No deixes que t'enxisse en la veu fluïsa, que té el cor d'una brisa ple de vilia i de fe! Però què has fet? Ai, què has fet? Li has donat mort a una dona. No, Nela, no era una dona. Era una diabla de fet. Esta muller no està morta, però sí molt malferida. Crideu al metge de seguida. Resistisca, siga forta. Però és una dimoniesa i estava muntant d'escama. Nela, com tens bona cama, ves i busca el metge. Après. A Vicent he portat tot la pressa que he pogut, pues el celler que va en ell volia ruixar-me el lloc. Per això he tardat un poc, per culpa del frare vell. Escolta, nena pujosa, i sóc vell i sóc cap frare. Per favor, germans, Ja pare, però sol ho faig per vos. Fra Vicent, esta és la dona que tan malferida està. La primera se'ns va, la cosa està bona. ara ja podràs contar lo que l'ànima et demana. Fra Vicent, vaig a morir i confessar-me volia, pues no vull que esta agonia me puga en l'amor seguir. Retireu-se a una gent
que vaig a confessió i el secret de l'ocasió deu ser complet i patent. Raonant, en eixa que m'ha ferit, no sé si per un descuit he vist al mal apremiant. Se li arrimava a l'orella i en una ombra la cobria, pareixent que així diria «Mata! Mata, Isabella!». Inclús ha hagut un moment quan pietat jo demanava que eixa Lili tant xillava que l'he oïda clarament. Boca de vibra me dia, maleïda, cor de bruixa i sembrant mal psicorruïssa ha fet que perda la vida. Més vull deixar clara al món. La jove que et maltractava en les seues mans estava moguda per l'inframón i mentre que trenca coll el mal la feia actuar no l'he pogut alertar perquè m'ha tallat el coll. El fum que emboirava ma consciència pel Senyor i sa presència voldria veure la llum. Pues que ton nom sia clau per a trobar el camí i que Déu siga el destí per aconseguir la pau. Ho recordes? Entre unes boires discordes, recorde oir una veu, però no res més, bon pare, i manco res que es compare a d'eixe acte malvat, pues tots diuen que una vella en el tall de la Corbella la gola he guillotinat. Més jo matí a una diablessa i no he fet cap acomesa que portarà un altre mort i no mai a la fallida, li llevaria la vida. Està bé, calma't, d'acord? La cruel fal·làcia que ha enredat esta desgràcia i com a tots ha enganyat. Com en arbuses i tretes, Lilith ha embrutit tals fetes en vilea i en maldat. I és per això que mai deu prestar oïts a la veu que incita a causar dolor. Pues Déu és goig i ventura, és pau i alegria pura, i sobretot és amor. Eixa còlera que heu viscut en vostres carns, que tots els de traiguera tardareu en oblidar. No és bo que se recorde que siu sempre tens, ja que el juí final s'acosta i sereu jutjats per Déu. Així pues, mostreu-vos humils, generosos, moderats, nets, diligents, amables i plens d'amor i pietat. Pues si tot us heu complit de segur que en l'altre món sereu els fills predilectes del cel i nostre Senyor. El quadre artístic de l'altar del Tossal ha representat entre boires. El Senyor nos dona amor per amor, si és candent com un abraçat. I ara, en permís de vostès, me retire. Jo soc filosofa en l'adjectiu més absurd. I li diguen, xeperut. Per ell ofrene ma vida a Déu, perquè la ferida que té al cor no senta més. Pare Vicent, jo no sóc res. Més fes, ma vida ajuda. Miracle, miracle! Eixa hora és per a Palama. Ella t'ha regalat la pau per a la seva intercessió, amant-se sense amor i sense trava. Si el miracle us ha agradat, des del palco del carrer contestam entusiasmats i que vinga el diners a capaços. Buscant i que de nou per València va córrer a rius la sang. I jo vinc per a impedir-ho, si és que m'ho prec algo mal. Que el mateix Déu representa quan està confessat. I ploreu amb amarga contrició. Confesseu vostres culpes i pecats, que així quedarà net vostre procés per aquell dia tremend del juí final.